La parròquia de Sant Feliu de Sabadell, més coneguda com Sant Fèlix, es va erigir a l'any 1400. Es podria dir que Sant Fèlix és l'església mare de les esglésies de Sabadell. És el lloc de la celebració de les grans trobades de tota la ciutat, com l'aplec pasqual de totes les parròquies o el Corpus. Responent a això, el temple està sempre obert tot el dia, des de les 7 del matí fins a les 9 del vespre. Sant Fèlix és una comunitat viva que acompanya el creixement de les persones cap a Déu, des de la recepció dels sacraments fins a l'etapa catequètica i des dels infants fins a l'edat adulta. A més, també es gaudeix de les adoracions del dimecres, la catequesi d'adults, les confraries, la preparació als sagraments del baptisme i del matrimoni, el servei de la caritat i l'atenció a les residències d'ancians i als malalts.